Hem idealitzat la paraula paradís com un lloc llunyà, un lloc fet de somnis inaccessible per la realitat. Però de vegades el paradís està tan a prop com vulguem que hi sigui. Només cal obrir bé els ulls i deixar-se emportar. Volar, volar tant com la vida et porte. Per això vull compartir amb tu la Ràpita, on la terra abraça el mar. És el meu paradís real. Un racó que et fa viatjar en el temps, tocar les arrels de pescadors i dones que han treballat la seua mar, que han deixat en aquesta terra sabors del Mediterrani a la taula d'ara. De flamencs que et fan viatjar en un segon. L'aire té l'empremta de l'art del mar. De postes de sol que continuen donant la mateixa pau de sempre. La badia dels Alfacs és un parc aquàtic natural, un gran ventall de possibilitats que et porten lluny sense recórrer grans distàncies. Diuen que una imatge val més que 1000 paraules, però hi ha coses que no et puc explicar. Les has de viure tu, les has de veure reflectides als teus ulls, a la Ràpita i al Delta de l'Ebre. Per això viatja, experimenta, coneix i descobreix tot el que la vida et posa al camí. En bicicleta, caminant, navegant o volant si és necessari. Si no en saps, n'aprenem junts, que això és la vida, aprendre i descobrir. I la Ràpita i el Delta de l'Ebre és casa teua. Viatja lluny sense sortir de casa. La Ràpita, Terres de l'Ebre, reserva de la biosfera.